Hola a totes i a tots. A continuació anem a resoldre un exemple de càlcul de retencions d'IRPF utilitzant el servei de càlcul de retencions de l'Agència Tributària. El primer que fem aquí és posar el NIF del perceptor, de la perceptora en aquest cas, que es diu Montserrat Pallaros García. L'any de naixement, que és el 1984, i la clau de discapacitat, que ens diu que és superior al 33% i inferior al 65%. Hem de veure quina situació familiar correspon. Si ens posem a sobre, podem veure quin tipus de situació li correspondria. En aquest cas, es tracta d'una família monoparental. Montserrat és mare de 2 fills que té al seu càrrec. És la situació número 1. La situació laboral, és empleada en actiu i el contracte general. Hauríem de veure quina relació laboral hi ha, quina correspon. Després de fet això, anirem a ascendents i descendents. Hem d'enregistrar els descendents que té i els ascendents. En aquest cas hem dit que té 2 fills, un fill nascut al 2021, que hem de posar computat completament a ella, perquè això no ho marcaríem en cas de que el fill o la filla convisqui amb els dos progenitors. En aquest cas, solament conviu amb ella. I la clau de discapacitat. Afegim a la filla que té nascuda al 2017, posem computada completament a ella, i més a baix podem incloure els ascendents, o sigui, la seva mare, el seu pare, o àvia o avi, que convisquin amb ella i que no tinguin rendiments superiors a 8.000 euros a l'any. En aquest cas, ens diu l'exemple que conviu amb la seva mare, que té una pensió de 6.000 euros a l'any i va néixer al 1935. Posem convivència, que solament el número 1, perquè solament conviu amb ella, i si té discapacitat o no. Una vegada fet això, ja podem omplir les dades econòmiques, on passarem les retribucions totals previstes de l'any, que seran de 35.000 euros. I les despeses deduïbles, que podem veure aquí quines són. Té unes despeses deduïbles previstes per Seguretat Social de 2.220 euros. Amb aquesta informació podem veure si hem d'afegir alguna més. Anirem a veure els resultats i veurem que el tipus de retenció aplicable mínim és del 8,81% i se li hauran de retindre, previsiblement, 3.083,50 euros com a mínim. Aquest seria el resultat de l'exemple.